Mira que grossa! Mare meva, ets una vaca! Què te passa, que ta mare és una vaca? Mira la brossa! Va, nena! Deixa'm menjar, ja! Em dones fàstic! Segur que no vols berenar alguna cosa, filla? Segur, segur, no tinc fam. Hola! Hola! No ves el lloc? Sí. Com et dius? Mireia. Nosaltres som Marina i Eva. Què tal? Vols un poc d'esmorzar? No. No vol? No. Però no t'agrada o no? No, no tinc fam. Però és perquè algú no t'ho ha dit? Aquí les grosses, que la vostra mare era una balena, o haveu eixit d'un circ ple de morses? Potser siguen grosses, però no necessitem clavar-nos en ningú per a demostrar qui som. Uau! Sí! Bona, hija! Que els que et diguen els altres no t'ha d'importar gens ni mica, perquè quan ells comencen a clavar-se amb tu, a dir-te grossa, tal, i tu respongues amb autosuficiència, perquè ells no són qui per a dir-te que has de ser. Quan respongues amb autoritat i et sentis bé amb tu mateixa, ells veuran que no et poden fer mal i te deixaran en pau. És així de simple. Té molta raó. És veritat, a partir d'ara no faré coses que diuen. Jo sóc qui sóc i ningú m'ha de dir que tinc que fer, deixar de menjar, perquè jo sóc com sóc i estic feliç. And until then I'll smile at you. I know I will have you. Baby, you know how you do. My friends told me one day I'll feel it too. And until then I'll smile.